El tema de que ens una... Cada dos dimecres, els membres de l'Oficina de Vida Independent es reuneixen per prendre decisions consensuades sobre el seu projecte d'autogestió dels assistents personals, les persones que els ajuden en les tasques diàries. També reben l'ajuda d'un tècnic pels tràmits administratius que han de dur a terme. Ells segueixen el lema «Res sobre nosaltres sense nosaltres» per assolir una vida completament independent. Vida independent és tot el contrari de la institucionalització. Vol dir poder prendre les pròpies decisions, poder tenir els recursos a mida individual suficients i no tenir que viure doncs, en una família, en una institució residencial o tutelats. Normalment les persones sense diversitat funcional aprenen a viure de manera independent eh, vivint de manera independent. No? Però per a les persones amb diversitat funcional no és així, no tenim aquest marc referencial. No? Aleshores, Vale. Per poder tenir un manual d'instruccions d'aquesta eina, que és l'assistència personal, necessitem compartir experiències. En el sempre hi ha algo de miedo. L'Antonio Centeno és precisament qui dirigeix el documental Yes We Fuck, on s'expliquen sis històries sobre sexualitat i diversitat funcional. L'obra no defuig d'imatges explícites per retratar les activitats sexuals dels seus protagonistes. De pedagogia ja hem fet, hem fet molta, no? La idea era ficar-nos al cap de la gent amb imatges, canviar aquest imaginari col·lectiu sobre la diversitat funcional i sobre la sexualitat en particular. El finançament del documental s'ha fet a través d'una campanya de micromecenatge amb l'objectiu fixat d'arribar als 12.000 euros.